Hola, sóc la Mònica Usar i conjuntament amb la Gemma Puig hem escrit el llibre Atrapades en el temps. En aquest llibre el que hem intentat és fer un recull de 15 dones del temps, 15 dones relacionades amb el món de la meteorologia. No només les que podeu veure o escoltar als mitjans de comunicació, sinó també totes aquelles dones que fan feina cada dia relacionada amb el temps però no les podeu veure. Per exemple, aquelles que es lleven al matí i de seguida fan una fotografia del cel, o aquelles que tenen una estació meteorològica a casa seva i agafen dades i ens passen la dada de temperatura, d'humitat, de pressió. També aquelles dones que estan a la universitat fent estudis sobre el tema del canvi climàtic, aquelles catedràtiques que ens passen moltes dades, nosaltres les comuniquem, però hi ha tota una feina darrere que fan aquestes dones. Doncs bé, aquí hem volgut fer un recull d'aquestes 15 dones, ens han explicat el seu fenomen preferit, l'episodi meteorològic que recorden més i què en pensen, per exemple, del canvi climàtic.